Molt bé, avui anem directament al que ens interessa. Com funciona l'examen d'Història de la Filosofia de la Selectivitat? L'objectiu és simple, Volem entendre exactament com es corregeix, punt per saber on han de posar tota la nostra atenció. Som-hi! Ok, comencem a analitzar. El primer que veiem, i que és, impossible d'ignorar, és això. Un 60%. El 60% de tota la nota surt del primer exercici. Què vol dir això? Doncs que saber analitzar un text no és que sigui important, és que és la clau de tot. Els altres dos exercicis, sí, sumen el 40% que queda. Però de veró, la base per a una bona nota es posa aquí, en aquesta primera part. Perfecte. Per no perdre'ns, aquí tenim el mapa del que farem. Primer, una ullada ràpida al pla general per entendre de què va realment l'examen. Després, ens ficarem de ple a cada exercici, un per un, per desmuntar-los i veure què demanen. I al final, unes quantes claus per clavar-ho. Vinga, primer punt, el pla general. I aquí, el més important que cal entendre des del principi és una cosa. Aquest examen no va de memoritzar. No va de deixar anar tot el que s'ha estudiat de memòria. El que realment es posa a prova són tres coses. 1. La capacitat d'entendre un text filosòfic a fons. 2. Saber agafar aquests conceptes i aplicar-los a problemes nous. I 3. Ser capaç de construir un argument propi, que s'aguanti. Aquestes tres són les habilitats que realment compten. Molt bé, ara anem a la part més potent de l'examen. L'exercici 1, el que val 6 punts. 6! Aquí és on es juga la partida de la primera gran habilitat, la comprensió. I aquests 6 punts no surten del no-res, Estan repartits en 3 tasques molt clares. La primera, fer un resum, que val 2 punts. La segona, definir una paraula o expressió clau, un puntet. I la tercera, que és la que té més pes, explicar una frase del text. Aquesta val 3 punts. Vinga, anem a veure-les una a una. La primera pregunta, la del resum, va directament al cor de la qüestió. S'ha entès el text o no? És pura comprensió lectora. L'únic, i repeteixo, l'únic que importa és el que diu el tros de text que tenim al davant. La feina és trobar les idees principals i veure com estan connectades per defensar la idea central. I aquí, atenció, perquè aquesta és la trampa clàssica on cau molta gent. L'error típic és posar-se a explicar tota la teoria de l'autor que s'ha estudiat. Error! No es demana això. La clau és centrar-se només, exclusivament, en les idees i en com s'argumenten dins d'aquell fragment en concret. Res més. Amb la segona pregunta, la de definir un terme, passa una cosa molt semblant. A veure, no ens demanen la definició de l'enciclopèdia. El que volen saber és què significa exactament aquella paraula o expressió per a l'autor, just en aquell text, perquè potser l'està fent servir d'una manera molt específica, tècnica, i això és el que cal pescar. I ara sí, arribem a la pregunta de 3 punts, la més important de l'exercici. I, una altra vegada, el més útil és començar pel que no s'ha de fer. No va de fer un rotllo general sobre el pensament de l'autor. Es pot fer una explicació perfecta de la seva filosofia i que no respongui al que es demani. Llavors, què cal fer exactament? Doncs agafar aquella frase que ens donen i explicar el per què. Per què l'autor diu això? I aquí està el truc. S'ha de connectar a aquesta idea petita i concreta amb tot el seu sistema de pensament. La pregunta de fons és com l'edifici sencer de la seva filosofia aguanta aquesta petita peça. Això sí que és demostrar que s'ha entès de veritat. D'acord? Deixem l'exercici 1. Anem al segon, que val 2 punts. Ara fem un pas més enllà. Ja no només es tracta de comprendre, sinó d'aplicar. Passem a la segona gran habilitat. Aquí és on sabeu de veritat si les idees d'un filòsof s'han interioritzat, perquè l'exercici et posa al davant un problema, una situació nova, una que segurament no ha sortit a classe. I el repte és aquest, ser capaç d'analitzar-la fent servir les eines d'aquell autor. És una prova de foc per veure si es té flexibilitat mental. I atenció, perquè aquesta pregunta no sempre té la mateixa cara. De vegades demanarà analitzar una situació. D'altres, comparar què dirien dos filòsofs diferents sobre un tema. O potser respondre a una pregunta filosòfica utilitzant un autor concret. A més, l'autor pot ser que ja vingui fixat, que es pugui triar entre uns quants o que sigui totalment obert. El secret és anar amb la ment oberta i estar a punt per a qualsevol format. I ja estem a l'últim exercici, els últims 2 punts. I aquí, el guió canvia per complet. Ara ja no parlem de què diu un autor. Ara el focus està en el propi raonament. Mireu, aquesta frase ho deixa claríssim. No es pregunta què creus que diria Plató sobre això. No, la pregunta és què en penses tu i, el més important, per què ho penses. El que es valora aquí és la capacitat de defensar una idea pròpia amb bons arguments. Llavors, com es fa una bona resposta aquí? Doncs hi ha una recepta bastant senzilla. Pas 1, deixar clara la postura. A favor,
en contra, o pot ser una cosa intermèdia amb matisos. Pas 2, donar arguments, raons per defensar aquesta postura. I pas 3, que és la clau de volta, explicar per què aquestes raons són bones, per què tenen pes. I una cosa superimportant, que quedi ben clara, és absolutament igual si la persona que corregeix està d'acord o no amb el que s'ha escrit. No s'avalua l'opinió. S'avalua la qualitat de l'argument. El que compta és que el raonament sigui coherent i estigui ben defensat, sigui quina sigui la conclusió final. Molt bé, doncs ja gairebé hi som. Per acabar, fem un resum ràpid de tot plegat i afegim un últim detall, un d'aquells que pot marcar la diferència entre una bona nota i una nota excel·lent. Resumint molt, tot l'examen es basa en 3 grans habilitats, en 3 pilars. El primer, entendre de veritat el que diu un text. El segon, saber jugar amb les idees filosòfiques, aplicar-les a coses noves. I el tercer, ser capaç de construir un argument propi que tingui sentit i defensar-lo. I ara sí, l'últim consell, un detall que de vegades no es té en compte i que és crucial. Fixem-nos en aquesta xifra. Doncs sí, aquest menys 10% és la que es pot arribar a perdre per la forma. Per errors de gramàtica, per faltes d'ortografia, per una presentació descuidada. La redacció compta, i molt, perquè al final expressar-se amb claretat demostra que les idees també són clares, i això, en filosofia, és fonamental. Així que, en definitiva, l'examen és un repte, sí, però té sentit. No va de memoritzar, va de pensar, d'entendre de veritat i d'argumentar amb solidesa. Per tant, la pregunta final no és per a l'examen, sinó per a cadascú. Com demostraràs que saps raonar? Molta sort!